d'aquest matí. Com ens sentiríem si cremessin els astres amb una passió no resposta per nosaltres, si no pot haver-hi igual estima, si no podem sentir el mateix amor. Això em costaria una mica més d'un dia o dos, una mica més d'un dia o dos, una mica més d'un dia o dos, una mica més, una mica més, una mica més d'un dia o dos. Va, que això passarà ràpid. Si no, el Nadal, no?